Hola, soc la Joana de Bosch de Fibres i soc cistellera. L'ofici de cisteller consisteix a crear objectes, no només cistells, a partir de fibres vegetals, ja siguin vímets, canya, balca, joncs, depèn del territori. Les eines que més utilitzo són el punxó, per fer espai, l'esberlador, per fer les tires de canya, per exemple, el dai i, sobretot, que no faltin tisores de podar. Una de les coses que més m'agrada de la cistelleria és que amb un sol cistell ple d'eines i el material que tinguis pots fer de cisteller. No necessites infraestructures, ni grans inversions, ni res gairebé. Tu i el teu cistell d'eines. Vaig començar a aprendre l'ofici de cistellera amb un curs amb en Joan Ferrer, que és un mestre artesà que en sap un món. A part d'ensenyar-nos totes les tècniques, ens va transmetre de seguida la passió per les fibres, per l'artesania i per la vida en general. Bé, com enguany no podré venir al Mercat Pota-roig, us proposo una activitat de cistelleria per fer des de casa. Necessitarem pinces d'estendre i tires que les podem fer de cartolina, de cartró o d'envasos. Un cop tinguem les tires retallades, n'agafarem 4 i amb les altres 4 les anirem entrecreuant. Ajudarem de les pinces perquè no se'ns escapi res. Mirarem sempre d'intercalar les passades. Si ve d'anar per sota, anirà per sobre, i si ve d'anar per sobre, anirà per sota. Un cop tenim la base, dobleguem els muntants amunt i posarem la primera tira vertical. Anirem afegint tires fins que tinguem l'alçada més o menys que vulguem. Tenim l'alçada, agafem els muntants i els fem passar per dins del teixit, per tal de que no es deixi anar res i quedi ben fixat. Tirarem tots els trossos de tires sobrants i ja tenim la peça preparada per posar-hi el que hi vulguem. Espero que us agradi molt i que ho proveu de fer a casa. Podeu fer servir el material que tingueu més a mà, cartró, cartolina, envasos del que sigui, i segur que hi ha altres materials que no he dit. Espero que en feu proves i que hi disfruteu molt d'aquest mercat de Pota-roig confinat.